Hola, amics i amigues. Avui parlem de la dona pagesa amb Dolors Comes, presidenta de l'Associació de Veïns de la Partida de Granyena. I després del Consell Setmanal d'una entitat col·laboradora des de la Biblioteca del IEI, compartim la tertúlia en la que parlem de l'aprovació de la llei de l'eutanàsia. Som-hi? Em trobo a l'Horta de Lleida, acompanyada per la Dolors Comes. Dolors, fa molts anys que tu i jo ens coneixem. Pues sí, que fa anys. Déu-n'hi-do. Molts. Presidenta de l'Associació de Veïns de la Partida de Granyena. Sí. I, però sòcia fundadora de l'Associació de Veïns de fa 37 o 38 anys. 38 anys, juntament amb tres veïns més, vam fundar l'Associació de Veïns de la Partida de Granyena. Després no m'hi vaig poder dedicar plenament, perquè tenia dos crios petits, la feina del tros, la casa, i clar, per la dona pues, s'ha de cuidar, és el rol que sempre se li ha otorgat, no? I al món de la pagesia encara més, i no m'hi podia dedicar, col·laborava, però així plenament, pues, fins fa 21 anys que vaig decidir presentar-me per ser la presidenta de l'associació. I 21 anys que fa que ets la presidenta de la partida. Havia estat 2 anys de tresorera i després, com que va marxar el president, pues, em vaig comentar que ho podria ser jo. Dolors, per què és tan difícil trobar una dona pagesa? Pues sí, pues, Sí. Intueixo que, clar, molts entrebancs, tu deies, sí. Rols que ja hi han, i que encara hi són, encara hi són, el món al 2021 és molt tancat, i encara hi som. Sí, sí. De vegades, doncs mira, arrossegant estructures patriarcals, el rol que sempre la dona és el de quedar a casa, el tros, cuidant els crios, i l'home sempre és el que va a les juntes d'aigua, a les juntes de les cooperatives, associacions de veïns, en fi. Ara, és el que porta més la gestió i és el que... Sí, sí, sí. Però ara, en aquests darrers anys, pues, s'han anat incorporant a les juntes, a les associacions i tot això, pues, d'altres dones, sí. Quins entrebancs t'has trobat tu, personalment? Bueno, pues jo... Parlant amb tu, parlem en general. Fa 20 anys enrere era diferent ara, perquè llavors, clar, diu una dona pagesa, jo miraré de tirar endavant l'associació de veïns, però la veritat, no creia ningú en mi, però a poc, pues, vaig anar aconseguint coses i, bueno, fins a arribar ara. Però jo crec que amb 20 anys enrere era molt difícil, que la dona pogués... Què heu guanyat amb aquests 20 anys? Bueno, pues, hem guanyat, pues, credibilitat, perquè la dona pagesa és... bueno, vull dir, ho podem aconseguir el que vulguem. Escolta, el mateix que som per anar al tros i treballar de sol a sol, portar la casa, els crios, portar-los a l'escola, perquè, a veure, a nosaltres aquí a l'Horta només en queda 3 d'escoles rurals. Abans n'hi teníem aquí també, que jo hi vaig anar fins als 15 anys a l'escola parroquial, però aquí ja no hi ha escola, doncs havies de portar-los a la ciutat i tot, moltíssima feina. Tu tens un fill i una filla. Sí. I així podem veure les dos vessants. Però en general, la gent jove es vol quedar aquí a l'Horta? Bueno, hi ha nois, i aquí a la partida tenim uns nois jovens, doncs que s'hi han quedat, però vull dir, a veure, els meus fills, a veure, ells van saber el que era pagar els estudis i així, van estudiar a la universitat, tenen carreres universitàries, però ells van veure, doncs, d'on anaven a treballar al tros, perquè sapiguessin d'on sortien els diners per pagar tot això, i bueno, ells, doncs, han buscat, doncs, no sé, unes altres feines. Clar, perquè... possiblement veuen que potser amb menys esforç, diguéssim, sí, físic, sí, sí. Poden guanyar més bé la vida? Sí, perquè nosaltres a la pagesia tenim una dificultat, que és que som els productors, produïm aliments que són molt necessaris per viure, cereals, fruita, verdures, molt importants, però tenim un preu molt, molt ridícul, molt, molt, i som molt poc valorats.
I llavors, clar, veiem que del productor, que per exemple són a 30 cèntims la fruita, i vas a una tenda i això ha passat l'euro, euro 20, la mateixa poma que nosaltres hem venut per 30 cèntims. Llavors nosaltres això ho trobem molt injust i clar, vull dir, cada vegada estrenyen més el cinturó, perquè acabes que ho has de sentir molt. Això fa tirar enrere també a la gent jove? Pues jo crec que sí, perquè a mi els meus fills van dir, bueno, nosaltres, pues, escolta, van trobar una feina, van dir, ni vacances, ni puc anar a cap lloc, vull dir, a veure, la torre, sempre a la torre. Clar, perquè... sacrificat, és una sí, feina que és sacrificada. Però vull dir, t'ha d'agradar, eh? Vull dir, a mi... Deia, vull dir, vaig néixer a la torre. Tu dius que hi ha alguns nois joves que sí que s'han quedat. Sí, passa el mateix amb les noies? No, aquí en aquesta partida no n'hi ha cap de noia que s'hagi quedat a la pagesia. Vull dir, hi ha nois. En d'altres partides potser sí. El fet de que, per exemple, sigui una feina que castigui molt el cos, sí. El sol també castigui molt, molt la pell, sí. Això també pot influenciar? No, no. El cos ni la... No, és sentir-ho. És un sentiment molt arrelat a la terra, perquè jo, tota la meva família pagesa, tant de pare com de mare, tiets, les àvies, tota la vida, vull dir, envoltats de dones pageses, i homes també, però jo sempre, vull dir, i quan una de les meves prioritats, quan vaig accedir a la presidència de l'Associació de Vins, era que quan tingués l'ocasió de sortir en algun lloc, ressaltar el treball de la dona pagesa, dir-ho a tot arreu. El treball de la dona pagesa, dones fortes, valentes, capaces d'afrontar qualsevol situació, però que vull dir que fins a vegades la seva feina no està ni reconeguda ni valorada. Però ni reconeguda, ni fora, potser ni a dins. Ni a dintre. Perquè de vegades trobes que, claro, a vegades perquè no es pot, doncs no pots cotitzar la Seguretat Social. Per què? Doncs perquè els ingressos, de vegades no es pot cotitzar tant l'home com la dona. Però sempre és l'home que cotitza, perquè ja amb mi doncs ja n'hi haurà prou, no? Però i la dona? A vegades la dona es troba als 65 anys que al no cotitzar, doncs, veu que no està reconegut el treball de tants anys. Clar, tu hi has lluitat i continues lluitant moltíssim per això, de fet, ara al gener del 2021, per Sant Antoni, et van donar un premi que és reconeixement de la trajectòria de promoció i desenvolupament de l'Horta de Lleida. Sí. Vale? És els premis Horta de Lleida. Horta de Lleida, no? Sí, sí. Bueno, aquests premis es van fer fa 5 anys, el dia de Sant Antoni, doncs es donen aquests premis. Deixa'm que et diga el jurat com et va, la valoració que et va fer, no? Que valoren la teva implicació i dedicació continuada i perseverant en la defensa i promoció dels valors, activitats i productes de l'Horta. Des de l'associació, velles per les necessitats i interessos dels veïns i veïns de la partida i el conjunt de l'Horta. Sí. És un reconeixement. Sí, me vaig al primer moment sorpresa, però després molt bé, molt contenta, i bueno, aquest reconeixement és molt important per a una dona pagesa després de tants anys. Sí, perquè la veritat és que l'associacionisme també s'ha de sentir, eh? Jo sempre dedicar el temps meu lliure, pues, no sé, a fer aquestes tasques de l'Horta, a treballar per l'Horta, sempre m'ha apassionat. Per l'Horta i des de diferents àmbits, perquè parlant de la teva implicació amb l'associacionisme, has format part de la Junta Directiva de la Federació d'Associacions de Veïns de Lleida, i secretària de la Comissió de l'Horta, Federació d'Associació de Veïns de Lleida, continuo, no? Continues. Sí, sento, sí. Sí, sí, perquè vull dir, comences i has d'anar, saps? Et reclamen a d'altres llocs, sí, sí. I, bueno, i ho faig perquè, ja et dic, m'apassiona el món de l'associació. No, i és conèixer-te i és el reflexe, de veritat, aquest premi és el reflexe de tots els que et coneixem. És el reflexe de tal com ets tu, eh? Moltes gràcies. No, de veritat, al local
que després anirem a donar un tomet, sí. Eh? I veure una mica com teniu el local. Clar, tot i que amb el tema de la pandèmia, m'imagino que tampoc no podeu rebre masses visites. No podem rebre, ningú, els tenim tancats, de fet. Val. Estan tancats, no podem fer cap activitat, que això també són molt importants, les activitats, perquè el fet de viure en cases separades i aïllades les unes de les altres, pues, les activitats que fem aquí al local social ens dona per relacionar-nos, els veïns i les veïnes. Clar, sobretot les dones, les veïnes, vida. Perquè les veïnes ens trobàvem molt, les dones pageses. Aquí al local social ens trobàvem fent labors, celebrant les festes més importants, que és el 8 de març, el 15 d'octubre, que és el Dia de la Dona Pagesa, fent moltes activitats. La veritat que és un plaer estar amb elles, i elles també estan molt contentes. Després acabem la tarda fent, pues, no sé, un talladet i una pasteta, i totes supercontentes cap a casa. I ara, des del març, ho tenim tancat. Hi ha una reivindicació que des que et conec tu ets a fer-la, i m'agradaria que en parléssim una mica, no? Sí, sempre la recuperació del molí de Cervià, un molí fariner molt important per la ciutat, està molt tocant a la mitjana, al parc natural, seria molt important per les escoles, per que el se pogués rehabilitar i que el poguessin visitar, perquè hi ha una història darrere molt antiga i molt important. Necessita restauració. Sí, necessita restauració, i bueno, i aquí estem. I després també tenim els búnquers. Els búnquers estan en més bon estat, no? Sí, el búnquer de molt bon estat, de la Guerra Civil, hi havia dos, un ha desaparegut, i que de l'altre, que també pues, seria molt important ensenyar... Clar, val la pena aprofitar aquests tresors que tenim. Per l'horta, perquè no n'hi ha gaires a l'horta. I és molt important poder recuperar-ho per la ciutadania, perquè té un desconeixement total que hi hagi això a l'horta. Només, la pagesa jubilada què fa? Ui, sempre no m'acabo la feina jo, no m'acabo la feina. Perquè t'has jubilat com a pagesa. M'he jubilat com a pagesa, però continuo... Però jo crec que tu al camp encara hi continues. Bueno, si s'ha de fer alguna cosa, doncs pues sí, no gaire. Vull dir, aquesta jubilació que dius, ja plego del tot, no? Tinc un jardí impressionant, que també m'ha agradat sempre molt, i després pues, amb l'associació pues, estic a tope, a tope. No ara no tant, amb lo de la pandèmia, però ara, pues bueno, continuo amb... No parar. Clar, la pandèmia a les partides de l'Horta de Lleida és molt diferent passar-la que a l'interior de la ciutat. Sí. Clar, aquí podeu sortir i donar el tomet. Estem en un entorn privilegiat, nosaltres, la pagesia, ara, en aquests moments. Pues per què? Perquè disfrutem de l'aire lliure, podem sortir al carrer, arbres per tot arreu, podem tindre vistes esplèndides, vull dir, com per exemple el fons aquest que tenim avui de la Seu Vella, sí. L'horta de Granyena, vull dir, fantàstic. Què ressaltaries de Granyena? Pues bueno, nosaltres som, pues mira, gent molt tranquil·la, molt treballadora, i aquí al camp i fent activitats, i bueno, i ja està, i que puguem superar tot això. I que acolliu, això ho afegeixo jo, sí. Que acolliu molt bé a la gent que us ve a veure. Sí, que mos ve a visitar. Sí. Ara des de fa un any pues, ja no mos pot visitar ningú tampoc, perquè no hi podem anar nosaltres, al local social, però continuarem pues, acollint a les persones que ens vulguin visitar. I nosaltres continuarem amb vosaltres. Molt bé. Perquè hem de parlar de molts temes de l'Horta amb les dones de l'Horta. Pues sí, és molt important. Ho hem de fer. Va, i tant. Com perfecte. Doncs pues escolta'm, anem a veure com teniu el local? Doncs pues vinga. Vinga, som-hi. Som-hi. Des de l'Associació de Malalts i Familiars d'Ictus de Lleida, el nostre consell d'avui és: si sospites que algú està fent un ictus, has de fer tres coses. Que rigui, si la boca li queda torta, és que potser està fent un ictus. Que parli, si veus que parla balbuçat i no coordina les paraules,
també pot ser, i que aixequi els braços. Si veus que un dels dos braços li cau i l'altre queda en horitzontal, també és probable que estigui fent un ictus. Actua ràpid. Truca al 061. El passat desembre es va aprovar al Congrés dels Diputats la Llei Orgànica de Regulació de l'Eutanàsia. I tot aquest procés que s'obre ara tindrà que passar pel Senat. Doncs tot aquest procés revifa el debat que hi ha entre els que hi estan a favor i els que hi estan en contra. I és un tema que ja vam parlar amb els nostres convidats i que els hem tornat a convidar per continuar el tema. Us presento Joan Vinyes, catedràtic, exrector de la Universitat de Lleida, expresident de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya, va ser delegat de la Pastoral de la Salut del Bisbat de Lleida i actualment director de l'Acadèmia Mariana. Moltes gràcies, perquè sé que és un esforç vindre aquí. Dolors Morera, treballadora social de l'Hospital Universitari de Santa Maria i coordinadora del grup de Lleida de l'Associació Dret a Morir Dignament. I Oriol Verdú, psicòleg i expresident de la Delegació de Lleida del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya. Moltíssimes gràcies als tres. I estem parlant de que ara al desembre es va legalitzar, han d'anar passant tots aquests tràmits, ara de passar al Senat, no? Més o menys, si passa pel Senat, quan pot entrar en vigor? No crec que es presenti cap esmena i si segueixen tots els terminis, segurament cap a... Nosaltres pensem que cap al maig, el que llavors s'ha de fer tot el desplegament de la llei, que és el que estem... Bueno, s'ha començat a treballar perquè un cop estigui aprovada la llei, doncs, en concret aquí a Catalunya, perquè cada comunitat autònoma farà el seu desplegament en funció de la normativa, es pugui implementar el més aviat possible, que no calgui retrasar-ho perquè falti algun punt que desplegar. Avui hem estat parlant sobre aquesta llei ja amb diverses persones i sembla que hi haurà... Bueno, tothom té queixes per un cantó i per un altre, o no ho abarca tot o falta que s'abarquin coses. Vosaltres com la veieu en concret, tal com ha sortit, com la tenim sortida del forn? Bueno, el que garanteix la llei és l'autonomia de la persona amb la seva presa de decisions. En quant que es pugui demanar l'eutanàsia, o sigui, que t'ajudin a morir, quan tu estàs en plenes facultats, tens una malaltia irreversible que comporta un sofriment important i això no es pot revertir, i que t'he d'estar avalat pel metge que t'està acompanyant en aquest procés i després s'ha de passar per una comissió de garanties i ha d'haver tot aquest procés. Sí, hi ha tot un protocol bastant llarg. Mm-hmm. Què en penses d'aquesta regulació, Joan? Home, a veure, jo crec que la intenció, també ho vam dir l'altra vegada, sí, és bona, és no? Bo. És que la gent pugui, que tothom puguem morir en pau i bé, i dignament, i sense patiments ni especials, no? I això, jo crec que això és bo, això no és dolent, això és bo. Jo mateix, doncs és el que vull jo per mi, o sigui, no ho voldria per ningú. El tema és que, a veure, el com aconseguir-ho, poder morir en pau, poder morir bé, vull dir, passar l'etapa final de la vida de la millor manera possible, aquí és allà on te veig jo que la llei fa un curtcircuit, o sigui, jo crec que ningú vol morir si es troba bé en aquesta vida. Això és una cosa claríssima. I clar, si un es troba malament, aixecar la mà i dir acabeu amb la meva vida, home, això s'ha de treballar i veure el per què, quins problemes té. Hi ha aquesta eutanàsia social que es diu, no? Si vius sol, estàs aïllat, vull dir, et trobes malament, no tens recursos, demanes una pròtesi, una cosa, resulta que triga mesos, demanes una cosa d'aquestes, perquè desgraciadament la llei de la dependència clar, no està desenvolupada, no?
Aleshores, els cuidados paliatius, que també bé van, però és que es calcula que més de 80.000 persones a Espanya moren sense cuidados paliatius. Clar, no arriben a tothom. Aleshores, dius, home, potser, diria jo, arreglem primer aquestes coses i després en parlem d'aquesta segona part, no? Això és la meva opinió. Clar, el protocol és extens, vull dir, revisions, i quatre vegades han de signar, després un grup d'experts també. Bueno, clar, han de passar tot un... Sí, hi ha tot un procés. Tot un procés, sí. Sí, és veritat el que diu el doctor Vinyes. Hi ha moltes coses amb aquesta societat que les tenim a mitges, un bon desplegament de les cures pal·liatives que arribin a tothom, d'acord? Que una llei de dependència que deixa una part de la població fora i també costa moltíssim perquè és un engranatge burocràtic de que quan comences els tràmits a quan pots començar a sol·licitar alguna cosa ha passat un any i després aquest alguna cosa potser no acaba de complir les expectatives i de les teves necessitats, clar, són moltes mancances. Jo crec que això s'ha d'arreglar, però la filosofia de la llei és, com diu el dret del pacient, poder decidir en el que tu vols. I el que deia el doctor Vinyes és que s'ha de poder parlar dintre d'aquest procés que marca la llei. Quan tu demanes per primera vegada, parles amb el teu metge de que voldràs que se t'apliqui l'eutanàsia, tens de fer-ho amb una base, havent parlat amb el teu metge, coneixent totes les possibilitats de tractament que hi ha. Després, aquesta sol·licitud se torna a repetir al cap de 15 dies, s'ha de contrastar amb dos facultatius més que no tinguin res a veure amb el procés de la persona i també donant-li tota aquella informació. Jo crec que el que és remarcable de la llei és la llibertat de la persona a poder decidir, però tenint tota la informació per poder decidir. Val? Que sigui accessible i se li facilite tot el procés de la seva malaltia, però també de tots els serveis que avui en dia tenim, que tenim equips de cures pal·liatives, que tenim centres sociosanitaris on se fan aquestes cures pal·liatives, que tenim equips en la mesura del possible que van a casa, els tractaments alternatius que hi pot haver, en què es pot acollir, perquè ell tingui tota la informació abans de decidir. Però que si la seva decisió acaba sent que això que se li està oferint o el que tenim, ell no ho vol perquè el seu patiment, i això sí que cadascú, el patiment, la dignitat de com jo entenc la vida és molt personal, el que s'hi recull de la llei és això, aquesta decisió personal intransferible. I avui, amb les persones que hi he estat parlant, em parlàvem de l'eutanàsia més com, aviam, diferenciant, és, com es diu, és una qüestió de dolor o és una qüestió de llibertat? Pel que m'estàs dient tu, en aquests moments, és dolor. Pal·liar el dolor i que no pateixis i que no tinguis un mal final. Aquestes persones amb les que parlava, clar, contràries una mica, doncs, em deien, no, és qüestió de llibertat. Jo vull tindre la llibertat de poder-ho decidir. A partir d'aquí, després si ho vull fer o no ho vull fer és problema meu. Bueno, però clar... Parla tu i després... Sí. I clar, la llibertat sempre és en funció de... Quan tu pots escollir lliurement entre dos o tres opcions que siguin factibles, el que dèiem, no? Si tu no tens possibilitat de tenir unes cures pal·liatives, si tu no tens un suport psicològic, si tu no tens una sèrie de qüestions, és més difícil de poder tindre aquesta llibertat. Perquè, clar, si no tens recursos, doncs al final les opcions se van reduint. És a dir, que la persona... Quan la llibertat per poder decidir és quan tu tens unes opcions que en molts casos, en moltes persones, no les tenen. I llavors és qüestió, quan arribem a la part final de l'eutanàsia, primer aconseguim donar tots aquests recursos sanitaris i de tot tipus a aquesta persona perquè pugui escollir al final lliurement. No? Penso, és una opinió personal. Sí, això està bé també, l'aspecte psicològic és molt important també, perquè pot ser que la persona es trobi, i aleshores una atenció psicològica també és molt important, o sigui, a vegades el metge també ha de tindre prou empatia, però a vegades els metges diuen, amb dues visites en 5 minuts que tinc, ara tinc que fer... Ui, anem amb compte també, no?, amb aquest tema, no? No, això de la llibertat, jo crec que és una cosa... que clar, tots volem ser lliures, no? Però la llibertat té un límit, perquè som éssers socials, no naixem sols,
necessitem una mare i un pare o algú que ens cuidi, que ens doni de mamar. Per definició, l'ésser humà és un ésser social. Ara, el 90 va caure el comunisme, que era la contraposició que hi havia al capitalisme. I des d'aleshores tenim cada vegada més capitalisme. I tenim un capitalisme exacerbat, el neocapitalisme, el dur, la propietat, jo faig el que vull, el meu cos és meu, per exemple, faig el que em dóna la gana. I els altres? Els altres? Jo mano. Jo crec que, a veure, les persones, la situació normal de les persones, és que sempre tenim algú, a veure, hi ha una... Quan les nostres decisions tenen sempre un efecte social. Prenguem la decisió que prenguem. Sí. Aleshores, clar, si jo em suïcidés, diguem així, jo penso que algú li sabria greu. Crec que a algú li sabria greu, no? I tant. Aleshores, jo crec que si em venen idees de dir ja en tinc prou, ja està bé, tal qual, doncs jo demanaré l'ajut que vulguis per veure si puc recuperar-me, no? I puc tornar a viure feliç l'etapa final de la vida. O sigui, hi ha dues posicions, potser. Una posició que diu, va, tu vols, doncs acabem amb tu, ja està. I l'altra posició que és, tu vols, doncs a veure què necessites, per què vols, què podem fer per tu, com podem ajudar-te. Aquestes són les dues posicions. Amb això de la llibertat, doncs és això, que té un límit. Jo crec que té un límit. Sí, les dues posicions hi són. Eh? I això queda recollit. Vull dir, el fet, quan una persona arriba amb aquest procés de demanar l'eutanàsia, no és algo que és immediat. Vull dir, que s'aprovi la teva sol·licitud no vol dir que serà ja. Hi haurà casos que sí, hi haurà casos que no. Senzillament ho tens aprovat i l'utilitzaràs en el moment que tu creguis oportú. O bé, no l'utilitzaràs. O dintre d'aquest procés arriba un moment que dius, bueno, doncs no tiro més endavant. I hi ha d'haver sempre un suport i un acompanyament a la persona. No pot ser sols, me fas una petició, jo facultatiu, me fan una petició d'eutanàsia i mira, anem... No, té de ser una cosa parlada, meditada, explicada al pacient i amb la seva família. Quan hi ha... Ara, per exemple, tenim, dintre de lo que és la nostra història clínica, tenim el pla de decisions anticipades, que no deixa de ser altra cosa que un pla de treball que tu fas amb el metge, amb l'equip que et porta, i aquest pla de treball no es pot fer amb una visita de 5 minuts. T'has de sentar i parlar tranquil·lament en cas d'una agudització, què és el que vols que fem, què comportarà fer una cosa o fer una altra. Vull dir que en tot el procés d'acompanyament de la malaltia, en tot moment, el que s'està, quan se legisla, és poder acompanyar aquesta persona, donar-li tota la informació, poder pautar-ho bé i que ho pugui decidir. I en aquest moment és això el que vol la llei. I la llei el que diu és que ha de ser no per a qualsevol persona, sinó que tingui una malaltia terminal, irreversible, que comporti un patiment i que aquest patiment per a aquesta persona sigui insuportable, per dir-ho d'alguna manera. Havent fet tot aquest acompanyament, havent mirat totes les opcions, havent-ho sopesat... Afegiria alguna cosa. A veure, la llei diu que s'ha de ser en un temps d'un mes, des de la primera vegada. Se li ha de donar l'opció de prendre la decisió en un mes. A vegades no n'hi ha prou en canviar. Però això és una part de la malaltia terminal, que és una part. Però la llei també parla del sofriment psíquic gran. Clar, això pot ser que no tinguis cap malaltia terminal de res. No, pot ser que sigui una malaltia. I també hi és això. Clar, si per exemple una persona... Que és el suïcidi assistit. Exacte. Això, el primer país del món, vamos, el primer país del món que va aprovar una cosa d'aquestes va ser Suïssa. Però a Suïssa no hi ha la llei de l'eutanàsia aprovada. Ah, jo anava a dir perquè he mirat els països i Suïssa no té. Però Suïssa té, però l'altra vegada no sé si ho vam parlar, que qui vulgui pot anar a Suïssa, pagar-se el viatge, sortir per la tele, i allà pues, ho pot fer. El turisme... Però el que hi ha és aprovada una llei del suïcidi assistit. O sigui, el metge, el que sigui, el que li diu, bueno, miri, vostè vol tal qual, doncs miri, aquí té aquest producte, prengui-se'l vostè. Però el metge, a veure,
és una manera de salvar una mica la professió mèdica, perquè nosaltres estem per curar, clar, per cuidar, per atendre al màxim el... vull dir... Clar, amb aquesta llei, si un metge s'hi oposa... Ah, pot objectar. Sí, pot objectar. Això està molt bé, la llei. Pot objectar. Pot objectar. Un metge o qualsevol sanitari pot objectar. Sí, aquí hi ha una mica de dubte dintre del col·lectiu dels metges, en el sentit de dir, a veure, has de dir-ho i apuntar-te amb un registre. Això pot ser discriminatori. Clar. També. Aquí hi ha un... Aquí és el que falta acabar de treballar, perquè també hi ha molts facultatius que s'han plantejat, home, dir que no a tot, a qualsevol opció, això és tancar-te. Seria millor dir, depèn de la situació. Cada persona és un món, viu la malaltia cadascú de la seva manera, malgrat sigui la mateixa malaltia, i cada professional davant una petició d'un malalt o de la informació se pot sentir d'una manera o d'una altra, per motius múltiples, múltiples. Llavors, davant de cada situació, una de les coses que s'està debatint ara és, ha de ser objectiu a tot o depèn de la situació, malgrat que això comporta molta complexitat. Però bueno, també és una miqueta... això és un àmbit molt més gran, els facultatius, objectors, quan se va com és per l'avortament. No? Hi ha menys supòsits, amb l'eutanàsia és un camp molt més ampli. I aquesta és una de les coses que bueno, s'ha de treballar i s'està treballant. I, per exemple, un metge pot demanar l'eutanàsia a un pacient, per un pacient que no té les seves plenes facultats, no té familiars i no ha fet testament vital. No. Pot? Això no entra a la llei. No entra a la llei. O sigui, l'eutanàsia involuntària no entra en la llei. O sigui, a veure, aquí jo crec... No ho sé. No, jo entenc que potser... posant el cas que el metge ho fes per pietat, no per... Home, per pietat... Bueno, perdó. A veure, que... per pietat l'has de tractar bé. Sí. I no li has de posar tractaments que li allarguin una agonia. Exacte. De cap de les maneres. No, això és encarnissament terapèutic, vull dir, no tindria sentit. Això no té... Això és... Ara, a vegades és la família la que pateix. Sí. Per exemple, no sé... Assumptes mentals, què diries amb això? Amb un Alzheimer? Clar, és a dir, moltes vegades el pacient no és conscient de la seva situació. És el que diu el doctor Vinyes, és l'entorn familiar el que pateix. És a dir, la persona té una sèrie de dificultats, de problemes físics, però és l'entorn el que estem patint. Vull dir, llavors tu quan parles, sobretot la persona, com deia, no pot prendre una decisió, però si el seu entorn... El seu entorn familiar. No, però ho dèiem al supòsit que un metge veu un cas que és un pacient que no té familiars, que no ha fet últimes voluntats que té una incapacitat i que no pot. És que, a veure, jo crec que la medicina estem per cuidar, està claríssim. Vosaltres teniu el vostre codi. Fins al final. Odontològic, exacte. No per avançar. Sí, sí, sí. Perquè és molt perillós que ens donguin tant de poder. No, jo deia un supòsit que és això, que veus que no té les facultats plenes, que és una persona que està sola i tal. En tot cas, el que és molt important és que tots tinguem fet el nostre document de voluntats anticipades on expressem realment què és allò que volem. Perquè en el moment que nosaltres no puguem decidir, el nostre representant sí que pugui, perquè sap què és el que nosaltres volem, però el procés se tindria de fer exactament igual. La llei això sí que ho contempla, d'acord? Una persona amb una malaltia neurològica degenerativa que en l'inici de la malaltia, en les seues plenes facultats, fa un document de voluntats anticipades amb tota la informació que ha de tindre i diu què és el que vol, quin tractament vol, què no, i què ha de recollir si vol que se li apliqui l'eutanàsia, si després ell no està en facultats per poder-ho decidir. I això sí que ha quedat recollit, això sí que el seu representant, amb tota la documentació que es demani i parlant amb el seu... fent el mateix procés que he dit abans, ho podria fer en representació d'aquest malalt. Però el que tu plantejaves, això no... no. Hi ha un problema afegit, que estic d'acord en que aquesta llei intenta que no passi.
Ja haig de dir que la llei està bastant acurada, perquè no pas, però totes les lleis tenen una influència moral, tenen un component ètic dintre de la societat, no? Aleshores, hi ha qui diu, filòsofs i bioticistes i tal, que diuen que, clar, que aquestes lleis fragilitzen la societat. I això que dius tu abans, no, però és que aquesta persona fa nosa ja, vull dir, no tal, no? Aleshores, a veure, això s'ha de vigilar. I també una altra cosa és dir, home, jo ja he fet tot el que tenia que fer la meva vida, i jo ja, ara només sóc una càrrega per la meva família, ara jo no sé què, doncs escolta'm, és molt més a favor demanar a morir, perquè ja he viscut prou, hi ha molt d'atur, hi ha molt de tal, qual. Això no ajuda a la societat. Jo crec que, fixa't el que ha passat a la primera onada, que més treure la llei ara tampoc és el moment més ideal, que passa, quan que, clar, ha passat el que ha passat ara. Això és una malaurada coincidència, perquè clar, portem molt de temps, quan ha estat 7 vegades a les portes a punt de, i no acaben mai, i justament potser en el moment social, si ho mires per una banda pitjor i en altres, doncs, bueno, que diuen, doncs ja estem arribant. Sí, però aquesta vegada s'ha fet sense comptar, ni s'ha preguntat en el Col·legi de Metges, ni s'ha tingut en compte el Comitè de Bioètica d'Espanya, ni s'ha tingut en compte la Societat Espanyola de Cuidadors Paliatius. S'ha fet com a proposició de llei per estalviar tindre que preguntar l'opinió de la gent, dels experts. Només ha anat a el que és una demanda social. Aquesta demanda social és a morir bé, a morir sense dolor, a morir sense patir. I això és una demanda total. Però això vol dir eutanàsia en el sentit de posi'm algo, o què vol dir aquesta demanda social? Si s'explica bé, potser no hi hauria tanta demanda social. De fet, la gent que va a paliatius, només un 2% acaben. Tots els que diuen vull morir, una vegada tractats, queda un 2% només que diguin continuo volent morir. Sí, el que passa... Digues. No, dic, completant això que diu vostè, no? De que, clar, en funció dels suports i de les ajudes que tenim les persones, les decisions ens canvien en cada moment, no? És a dir, una persona que està ben cuidada, una persona que se li ha diagnosticat una malaltia, que ha tingut un empitjorament, però que en aquest moment se sent ben acollida emocionalment, mèdicament, no? Doncs, clar, la decisió per prendre-la també s'ho pensarà, no? És a dir, no li facilitaràs tant que digui que sí. No? Jo parlant amb una infermera em deia, aviam, jo abans pensava d'una manera, ara penso d'una altra, clar, te van canviant. I després, a nivell personal, puc pensar una cosa, però a nivell professional em penso una altra. Ella simplement és acatar el que se li mani. Hi ha un... He vist que el 2012 l'Institut Europeu de Bioètica va alertar sobre greus errors en l'aplicació de la llei de l'eutanàsia que es va fer a Bèlgica. Val? Al passar a realitzar-se sota estrictes... al principi eren estrictes totes les condicions i es va convertir en un acte normal, fins i tot ordinari. Aquí... cauríem en aquest perill? Jo la informació que tinc no és ben bé aquesta, però no, tal com està la llei, no, perquè està molt, molt regular, vull dir, està molt, molt acotat. El procés, des de que tu demanes a que tindràs una resolució, va més enllà de 40 dies. Després d'aquests 40 dies encara queden uns 10, 15 dies, i no perquè es tingui d'aplicar allà. I en tot aquest procés, com tu deies, si tu canvies de pensar, doncs canvies de pensar, no, no hi ha cap problema, d'acord? No, de fet, això després es fan com a xurros, saps? No, perquè se necessita complir tota aquesta sèrie de requisits i sobretot donar molta informació a la persona i que aquesta persona pugui parlar amb el seu metge de referència i que aquesta decisió estigui contrastada per dos facultatius més i després ho has de tornar a rectificar. I quan te donen la resolució ho has de tornar a rectificar. Vull dir que sempre
pots, jo, durant el meu temps treballant, he trobat gent que ha fet el document de voluntats anticipades, l'han anat modificant en funció dels seus criteris personals, i evidentment a la família, si no ho has pogut parlar o no has parlat tot el que tenia de ser, senzillament perquè fa mal, perquè dol, m'he trobat en situacions que la família pues, està pues, molt dolguda i no entén quina és la seva decisió, d'acord? I clar, això provoca malestar a les dues bandes. Vivim en una societat que parlar de la mort i planificar com volem que sigui, doncs no tothom està disposat a parlar-ho. Jo m'he trobat amb molts pacients que el primer que els diu és que això ho teniu de parlar amb la vostra família, això el primer, i assentar-te amb el teu metge, només per fer el document de voluntats anticipades. Doncs si més endavant ens podem acollir i a la llei de l'eutanàsia un cop estigui aplicat, doncs això encara molt més. No, no, si el debat està obert. Hi haurà persones que tot aquest protocol els hi semblarà curt, hi haurà persones que els hi semblarà llarg. El tema és, a veure, això que deies d'abans sí. és una cosa que ha passat, o sigui, per exemple, aquesta llei ara és així. Correcte, és el que em referia. A mi que va avançant aquesta fragilitat ètica de la societat, diríem així, que ha passat a Bèlgica i tal, no? Aleshores, què ha passat? Doncs ha passat que han ampliat la llei. Ara hi ha inclús a menors. Després, demanar la família per un que no ho ha demanat abans ni tenia voluntats anticipades, però que tenia. Ara hi ha aval, també. O sigui, van... Això és una cosa que sí que ha passat. I després, clar, hi ha una... És que es pot criticar moltes coses, però jo crec que tots volem el bé del malalt i tot, no? Per exemple, aquí com ho soluciona la llei? Diu, ah, no, el metge certificarà mort natural. Home, natural, natural. Ha de certificar la mort natural, el metge. És que, més que res, perquè la llei no parla de legalització, sinó de... Despenalització. Despenalització, val? I és per evitar que el metge, el facultatiu, no se li pugui demanar a nivell jurídic després responsabilitats que no toque. Sí, però veus, ja són coses que dius, a veure, jo crec que hauríem de tenir garantida l'assistència social, que la gent pugui tindre l'atenció social, mèdica, psicològica, vull dir, pal·liatius... Sí, que arribi a tots. Sí. I aleshores veuríem què passa amb un nombre determinat, petit també, no té per què ser molt gran, de persones. No? I aleshores tindria que acotar a veure què podem fer amb aquestes persones, com podem intentar solucionar el problema d'aquestes persones. Jo crec que avui dia, si un ha anat a cuidar dels pal·liatius i tal, jo crec que no hi ha ningú que quan arribi un moment no el cedin, no li donin una sedació. Sedació que pot ser pal·liativa en el sentit de que si es recupera tornes a tirar enrere o ja terminal. De manera que a mi quan em diuen, mira, acaben de sedar el meu pare, jo dic, vale, ja calculo d'aquí 2 dies l'enterrament, o 3 dies, jo ja m'ho poso a l'agenda, ja, quasi. Sí. A veure, i això està dintre de la llei, perquè no es pretén posar una medicació per acabar amb la vida, es pretén posar una medicació per solucionar un patiment que no hi ha altra manera de solucionar. No sé si m'explico. Si això es fa amb una visió més àmplia, no acotada rígidament, doncs aleshores pot solucionar-se, jo diria que la majoria de casos, i s'evita aquests problemes secundaris no buscats, estic convençut, però que hi són. Per això la llei de l'avortament, diríem, està a quasi tots els països, i la llei de l'eutanàsia poquíssims, perquè tenen por de totes aquestes coses, perquè dius, és el mateix país, que en té una i no té l'altra. Per què no la té? Pues perquè no és tan fàcil. És una llàstima perquè sempre és que ens quedem curts, el temps passa, ens han passat ja, però és un tema que l'hem d'anar treballant i l'hem d'anar entenent tothom, els que pensen d'una manera, els que pensen d'una altra. El debat sempre estarà obert. Moltíssimes gràcies als tres
per compartir amb nosaltres i vosaltres recordeu sobretot el lema del nostre programa i és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero la setmana que ve.